Una carpa als peus del Montseny, mitja tarda d'un dia tranquil de setembre. A l'exterior, a l'herba, un grup de dones assegudes a terra, relaxades, parlant tranquil·lament. I de sobte, entren a la carpa i comencen a fer pallassades. I és que aquestes dones són pallasses i aquesta setmana han participat al curs de formació que cada any es fa al Circric de Sant Esteve de Palautordera, coincidint amb el Festival Internacional de Pallasses. Una cita que, més enllà d'oferir espectacle i diversió al públic, s'ha convertit en un referent internacional que potencia la comicitat amb una mirada femenina. Una trobada de dones per reivindicar el seu paper a la societat, el seu paper de pallasses. Per mi ser pallassa és un regal i crec que la pallassa es fa, evidentment, perquè es treballa, s'entrena, sobretot hi ha un treball molt gran a darrere, però també crec que hi ha una part en què neix, la pallassa neix amb una cosa que la fa tirar endavant i la fa dedicar-se a aquesta professió d'aquesta manera tan intensa, si no, no es podria fer igual l'altra part. El pallasso professional, el pallasso que s'hi vol dedicar, es fa i es fa amb molt d'esforç. Es fa amb molta formació, es fa amb moltes hores d'escenari, es fa amb moltes col·laboracions amb altra gent i no acabes mai. El trabajo de la payasa, del payaso, está con mucho estudio, práctica y análisis. El festival es fa ressò de les inquietuds de les pallasses, un col·lectiu que es troba que encara ara la seva presència en programacions estables o festivals és escassa. Per això els reptes de cara al futur estan clars. Reinventar l'humor, actualitzar-lo, posar-li veu de les coses que ens passen, que ens incomoden, que ens agraden, donar-li el caire del nostre temps. Jo crec que el repte és, al davant de tot el que hi ha, ser una mica inconscient. Per mi el repte és posar la pallassa en el lloc que li pertoca i donar visibilitat al món de les pallasses que hem estat allà com amagadetes en un calaix molt de temps. Crear espais de trobada, de formació com els que s'han fet aquesta setmana al Circric, estimulen la interacció, la col·laboració i l'intercanvi entre les participants i ajuden a establir lligams entre elles. Veus moltes altres maneres de funcionar, de molta altra gent, i llavors sempre trobes coses que penses, hòstia, per què no hi havia anat? Trobes la germanor també, de veure'ns moltes, diverses, juntes. Es duro estar aquí en el Montseny, un centro guapísimo, con carpas estupendas, comemos muy bien, estamos rodeadas de mujeres cómicas, es durísimo, muy duro. Bueno, estoy bromeando, está muy bien, Yo lo aconsejaría a cualquiera. De pallasses n'hi ha poques. Per això aquest festival és un punt de trobada per potenciar noves i futures professionals, tot reivindicant la tasca de fer riure.